Bon dia i bona hora. Ja ho veieu. Estem aquí amb l'oncle Sam, a la cuina del senyor Ambròs. Podeu veure que és una cuina molt tradicional. La llar de foc, el parament d'aram, la taula amb el porró al damunt. Tot sembla un quadre típic de fa més de 100 anys. Tot és força gris. Però és que som a l'any 1874. En aquesta escena costumista, el senyor Ambròs acaba de rebre un periòdic nou, La Llumenera, i és tot una novetat. Ep, avui dia escrivim la paraula llumenera diferent, amb una E. I potser que posem una mica de color a la imatge. Així, la barretina del senyor Ambròs i la llumenera de 4 brocs. De la llumenera em va sortir un recull de frases en català que juguen a semblar-se a frases d'altres llengües. Mare de totes les llengües. Escoltem-ne uns exemples. Tot lo meu se'n va a misses o a ciris. Com que ha de rajar, faci mala barata. Te demano estam i em surts amb corda. D'anar amb los nuvis a l'òmnibus quasi bé l'àvia sua. Aquesta escarxofa fa tufs d'aiguanaf. Arriba, garra, no me la carreguis. No es moquin ni es toquin. Ja ve el marxant. Comprem pa? Bon jornal, fava de bon suar. L'any 1948, el director de cinema americà John Ford va estrenar Fort Apache. Vanha harki tarua ma. Vanha harki natahani. Turua hate mani borinki dirki tursan. El capitán Yor. Incomprensible, oi? L'Apache és una llengua ameríndia del grup Nadene i ens resulta evidentment raríssima. La sorpresa és que en anglès original no ens resulta tan estranya. Escoltem-ho. Buenas tardes, ilustre jefe. Buenas tardes, Nathani. Als dobladors espanyols els va resultar un problema traduir uns indis que parlaven espanyol. Per això van optar per unes salutacions i unes paraules molt més exòtiques. Les llengües, per tant, no són només instruments útils de comunicació. Porten adherits importants valors simbòlics i emocionals. Per això, la Llumenera de Nova York, l'any 1864, formulava en clau d'humor una observació lingüística important en el seu moment. Quina era o pretenia ser la llengua universal? El senyor Ambròs responia a l'oncle Sam. El català i no pas l'anglès.